Doncs uns companys de la Balot estan repartint octavetes per informar la gent de la convocatòria de bicicletada i de concentració que hi haurà aquest vespre a les 8 a plaça Sant Jaume. D'alguna manera volem manifestar-nos totalment en contra de la política de l'Ajuntament de Barcelona de pujada de taxa del servei del bici, que pensem que hauria de ser un servei públic de qualitat i a un preu totalment raonable. Estem parlant de que aquesta pujada s'incrementa més d'un 100% i que arribarà i que serà el bici o el servei de mobilitat a través de la bicicleta més car d'Europa. Estem parlant doncs, que a París doncs, és al voltant de 30 euros i a Londres de 50 euros aproximadament. Aquí arribarà gairebé a 100 euros. Estem parlant de que el nostre salari mínim interprofessional és dels més baixos que tenim a tota Europa. Per exemple, si tenim 641 euros, pagarem 100 euros aproximadament pel servei de bici i a París, per exemple, tenen un salari mínim de 1.200 euros i pagaran 30 euros. A part d'això, a part del motiu econòmic, doncs el motiu de la sostenibilitat. Estem parlant de que la bicicleta, hi ha molta gent que l'utilitza, ja ha estat una de les iniciatives més importants que es van fer a Barcelona, que realment ha estat l'enveja de moltes ciutats europees i som un model i un referent en tema de mobilitat a través de la bicicleta. Això també comportarà doncs, que, clar, si es treu aquest servei, doncs, també hi haurà doncs, acomiadaments doncs, de les persones que ens agarreguen amb aquest servei. És una mostra més de la privatització dels serveis públics, en moments on els serveis públics haurien de donar una resposta més important cap al moment de crisi que estem vivint, sobretot a les classes més populars, que no podem fer ús del vehicle privat per anar cap a la feina o cap anar cap als estudis, en aquest cas.